Bé, quan l'oposició com a tal fa la seva feina d'oposició, valga la redundància, sempre sol rebre de part de l'equip del govern tres possibles respostes. Quan insistisc, fem oposició i parlem d'algun tema que no ens sembla bé o volem fer algun matís, etc., la primera resposta és, per exemple, quan no se fan aportacions, no, és que no heu fet propostes, que des de l'oposició critiqueu però no feu propostes, tot i que afegiria que l'oposició no està per a fer-vos els deures. Però bé, eixa és una. La resposta B és: heu fet propostes, però és que al final l'equip de govern tindrà que prendre la seva decisió, que per això és l'equip de govern. I una tercera possible és que, clar, com que molts dels regidors que esteu en la part de l'oposició mai no heu governat, no podeu entendre com de difícil és estar ací a l'altra banda. Bé, feta aquesta xicoteta introducció que em sembla adient, parlaré de dos punts per no repetir-me dels que ha al·ludit el senyor alcalde ara en aquesta segona volta. Un és la participació ciutadana. L'equip de govern va començar molt bé la legislatura amb un emblema que era aquest, participació ciutadana. Van començar amb una enquesta fantàstica dirigida al poble per a que el poble opinara i donara la seva opinió en relació a unes preguntes que, des del nostre punt de vista, ja ho vam dir, no eren o no estaven redactades de la forma més adient. Bé, i semblema, per donar dades econòmiques, de l'any en el pressupost del 2016 estava recolzat en una partida de 25.000 euros, ni tan mal. Però ens sobta molt l'atenció que de sobte a abril de 2017 d'aquesta partida no s'havien gastat ni 10.000 euros. Però és que encara ens sobta més l'atenció, com ja ha comentat el nostre company Juanjo, que la participació ciutadana continua sent un dels emblemes d'aquesta legislatura en la que estem, en la que ens trobem, i tot i que, com ja s'ha parlat i ja ha informat l'interventor, és una partida que s'ha insuflat amb una modificació de préstecs, és a dir, que ni tan sols apareix com a partida real en el pressupost que s'acaba d'aprovar, s'insufla en modificació del pressupost. I nosaltres ens preguntem, o com a mínim dubtem, hi ha un projecte darrere realment per a fer realment del poble Aldeia un poble participatiu? Perquè, si més no, jo entenc que aquesta partida hauria d'estar ja reflectida en el pressupost i no és una partida que ha eixit del no-res, de no saber, de ui, és una urgència i per això fem una modificació de préstec. I després, un segon punt que m'agradaria matisar, Aldeia Pròxima. Per aquesta normalment rebem sempre la resposta C, per a mi, que és que, clar, no sabeu com de difícil és. La nostra pregunta és cert, sí, afirmem, no hem estat mai i moltes vegades crec que hem demostrat la nostra empatia de cara a l'equip de govern i hem mostrat la nostra generositat en quant a no fer malbé la vostra governabilitat. Però sí que us llancem una pregunta i és: fins a quan l'equip de govern o quan va tardar l'equip de govern en donar-se compte la pèrdua de diners que significa Aldeia Pròxima? Nosaltres no hem governat mai, però vaja, és que jo crec que fins i tot un xiquet de 10 anys en una mera operació matemàtica se n'adonaria que això és un pous sense fons. De fet, en moltes ocasions s'ha parlat i mai, no es fa res, no es fa res, i continua passant el temps i continua sense fer-se res. I després un altre punt en relació a Aldeia Pròxima: quant de temps ha de passar per a continuar mantenint una qüestió en quant al mecanisme de contractació de personal, com ja ha comentat el meu company Joan Carles, que està fora absolutament de la llei, i fins i tot hi donaré el matís de que en el tema de promoció interna de la pròpia empresa, propis treballadors de l'empresa formen part. És que fins a quan això se va continuar defensant i mantenint? No ho entenem, no hem governat mai
però no ho entenem.